Molt bé! Quina pluja! Quina pluja de pilotes i de confeti! N'hi ha per tothom, no patiu! Ellos, turbillos, salsa dormido. Hemos estrenados camellos eléctricos, viaje se hace largo. Primero, americanos votant presidentes taratos. Europeus votant feixistes. A nosaltres, alguns països no deixen entrar. Heu votat a Catalunya, heu votat presidentum Titafredum. Proposem Monelium com a sedos dos properos Jocs Olímpicos. Si a París han nedatos als senos, també poden nedatos als risetos. En representació de tota la Comissió de Reis, la Mònica i la Dolors que vinguin, que seran els encarregats aquest any de donar la clau. He demanat l'equipació del Barça, també he demanat un llibre, una motxilla del Barça, la primera equipació del Barça, entrades per anar a veure el Barça, alguna equipació d'algun equip de futbol i una pilota petita del Barça. l'equipació del Monells, Una Polaroid, un kit d'espia 4 i un altre equip d'espia perquè com són germans, i també una cosa de llançar que es diu Blei Bleis, que és nou. Un animal que es pot adoptar que comença sent una boleta de pèl i acaba sent un animal que tu no saps quin serà, i un Tamagotchi. Una cassola per fer pa. Jo volia un mòbil, però no me l'han donat. Un ukelele de Stitch, Un ordinador, un patinet. he demanat moltes coses, he demanat tot lo de Bluey, que m'agrada molt. T'has portat bé? Una mica. A mi potser no tot, però alguna cosa em portarà. La majoria de coses. El que m'ha agradat més és estar amb els Reis. Jo crec que després dels últims temps i tot el que ens ha tocat viure i desgràcies i misèries que hi ha pel món, demanaria una mica d'un any de tranquil·litat i de calma i de que tothom estigui tranquil i en pau i que ens toca a tots plegats agafar una mica d'aire. Això és el que demanaríem nosaltres.